Bé, bon dia. El disseny de l'autofutura en el metavers és el títol d'aquesta experiència que he portat a terme aquest any a l'Institut de Palamós. Aquest any he tornat a l'aula després d'un període com a mentor digital, assessor tècnic docent. La presentació està penjada en el meu blog, que es diu economiaverbal.com. Ho dic per si voleu els materials, els enllaços, allà els teniu. Llavors aniré a... començo pels antecedents. Primer, si voleu, em vaig preguntar si calia dissenyar el metavers una aula que ja existeix, perquè l'aula del futur, de fet, tenim com a referències el Future Classroom Lab de l'European Schoolnet, l'aula del futur de ITEF, les aules de TECA, de l'Impuls FP, i fins i tot aquest projecte de la UOC, projecte Smart Classroom, és ben interessant. Teniu els enllaços corresponents per si el voleu consultar. Per tant, això ja existeix. Llavors, justament a l'Institut de Palamós va entrar en una d'aquestes convocatòries, a TECA. Crec que justament aquí, també a l'Escola del Treball, una de les aules, on fareu els tallers aquesta tarda, també està finançada amb aquests fons. Val? També hi ha una biblioteca equipada amb un diari especial i videoprojector, i hi ha un enllaç d'un vídeo promocional que no passaré. 55.000 euros. Això era aquesta convocatòria, el que venia amb aquestes aules. I recordo l'any passat, quan vaig, que la secretària del centre, justament jo era mentor del centre, i em va dir: escolta, Francesc, saps en què gastar aquesta quantitat de diners? I jo li vaig dir: take the money and run. Llavors, es tractava d'aprofitar, tomar diner i corre, aprofitar aquests diners, i llavors vam demanar l'ajuda d'empreses com Invelon, que estava avui fent la demostració a baix, i altres empreses perquè ens ajudessin a equipar una aula amb tot aquest material, perquè a més teníem molt poc temps per gastar-los i havia de ser aquesta quantitat, no podíem gastar menys. Llavors, quina relació té això amb les matèries d'economia i emprenedoria, que és el que jo ensenyo a l'institut? Vaig pensar que em podia arribar a tenir molta, no? Ara faria allò de missió, visió i valor de l'empresa. Volia que els meus estudiants aprenguessin a crear un prototip digital, fer una mica design thinking, si voleu. Volia que experimentessin en noves eines tecnològiques. Volia també que empatitzessin amb el que ells necessitaven realment d'una aula dita del futur, però que mai ningú els havia preguntat què volien ells a dins d'aquesta aula. Volia que integressin la pràctica col·laborativa. Això és la missió, això és el que volia. La visió sempre va cap al futur. Ara, el que volia aconseguir en aquest curs era escoltar la seva veu, fomentar la seva participació en la presa de decisions, i en el futur, ja que tenim l'aula, intentem revisar els seus usos, intentem que sigui el màxim d'útil. En economia, una de les obsessions que tenim sempre és intentar aprofitar els recursos el millor possible. D'acord? I quan veus que tants diners van destinats i que a vegades no en traiem tot el profit que podríem arribar a treure, sap una mica de greu, no? És una mica malbaratament de recursos públics. El que volem és organitzar millor pedagògicament l'aula en el marc de la Comissió Digital de Centre. Llavors, els valors, els de tot projecte que crec que han de ser, no? Seria, nosaltres no treballem en un producte final, no valorem si està molt ben feta l'aula que dissenyen, valorem el procés, valorem l'organització dels equips de treball, valorem la seva capacitat per superar les adversitats i, sobretot, podem donar sentit en aquesta situació d'aprenentatge, que realment això serveix per alguna cosa, serveix pel seu futur i hagin après alguna cosa. Vaig al desenvolupament, era la pràctica 6. Li vaig anomenar el repte de producció i va coincidir amb el final de trimestre, del primer trimestre. Vam utilitzar dues eines principals que ja han sortit aquí esmentades, Cospaces, en la primera part per crear el prototip d'una aula d'aprenentatge ideal, i Spatial és una eina que serveix per crear metaversos, també va molt orientada en els videojocs. Val? Un metavers col·laboratiu entre tots, on havien de crear-se un avatar, configurar-lo i visitar aquell espai d'aprenentatge que aniríem creant una miqueta entre tots. Llavors teníem aquesta aula, diríem, els meus alumnes, aquest codi QR, el que va és en una aula de mostra, que els hi vaig mostrar, que era utilitzant una plantilla que es diu l'Arch Gallery Museum. Hi ha uns vídeos del Jesús que estan molt bé, que explica com funciona aquesta plantilla. D'acord? Si al final sobre temps us ensenyo una miqueta aquesta aula, no sobrarà. I després, el repte del metavers, no? Una miqueta era crear aquest espai, d'acord? Aquest és el meu avatar. He intentat vestir-me bastant semblant, no sé, me n'he sortit. L'avatar crec que és més jove, més guapo que jo, però és allò que passa. Val? I aquests són els vídeos que vaig crear per una mica ajudar-los en tot aquest procés, no? En el canal de YouTube els tinc penjats. Com crear un avatar en Ready Player Me, l'any fa dos anys, un any i mig, l'Isidro Navarro, que després dona una xerrada, ens va explicar com funciona Ready Player Me,
és una eina molt divertida per crear-se els propis avatars, poden ser més realistes o més fantasiosos, com integrar aquest avatar espacial, d'acord? I finalment, com animar-lo també fent servir l'aplicació Mixamo d'Adobe, abans no era d'Adobe, ara crec que ho tenen integrat en tota la seva suite, i Blender, que és un programa molt interessant de disseny en tres dimensions, que permet, doncs, diríem, ajudar-nos a animar els personatges aquests que creen en tres dimensions. Si us sembla, hi entro un moment. Si voleu provar d'entrar-hi, podeu buscar-ho dins de Spatial. Val? Crec que s'ha de baixar una aplicació, si ho proveu amb el mòbil, de tota manera. No sé si deixar una miqueta més de temps perquè vulgueu intentar entrar. Si no, entraré jo. S'obrirà. I a veure si ens trobem amb algú de vosaltres allà. L'Spatial va haver-hi dues versions. La primera té un bug bastant divertit, que si fas una cosa malament, t'ho carregues tot. Llavors vam haver de tornar a començar. Ara està carregant. Val? I hi ha unes plantilles que tu pots fer servir i pots personalitzar. Si coneixeu Unity, és un programa que serveix per crear videojocs i moltes aplicacions també, i pots crear el teu propi escenari. No? Llavors, ara estic aquí a dins, t'explico una mica el funcionament, bueno, això m'ho salto, si us sembla. Val? Respon, ara acabo de fer un salt mortal endavant, val? Intento posar-ho el millor possible, val? I respon en els tecles de direcció i et pots moure. Llavors, si mai creu un metavers, us aconsello que intenteu posar un element central identificatiu. He posat aquesta cariàtida supergran. Aquests arxius els podeu trobar a Sketchfab. Sketchfab és una aplicació molt interessant. I hi ha un usuari que es diu British Museum, que penja els arxius en tres dimensions i els pots estirar i aprofitar-los. Us ho aconsello. També hi ha el projecte Giravolt a Catalunya, elements del patrimoni cultural català. I dius, home, ja que van aconseguir aquests objectes tan magnífics, està molt bé que els comparteixin amb la resta del món. Val? Llavors et pots moure pel metavers. Aquí necessitaria un mouse, però en tot cas veieu a les parets hi ha els avatars dels meus alumnes. Aquí estan. Si fas clic a qualsevol d'aquests elements es fa més gran. Alguns són realistes, altres no ho són tant. Ja us ho dic. I una mica explica tota aquesta experiència. Hi trobareu al final els vídeos, el text. Val? I tot això està creat en col·laboració amb els alumnes. És com un entorn d'aprenentatge. Ara travessaré les parets, no us espanteu. Aquí està. I fixeu-vos que aquests elements que apareixen aquí al final, vaig caminant, voldria anar corrents, però no sé com fer-ho. Aquí hi ha els avatars que estan creats, els he posat en una dimensió més gran, no? Que es vegin. Et pots asseure dins d'aquest espai, els pots convocar, per exemple, veniu tots aquí i seurem aquí. No? I llavors pots canviar el punt de vista. Ara necessitaria un... Pots canviar el punt de vista i girar. És una eina molt divertida i que us recomano si podeu fer-la servir. Torno a la presentació. Conclusions, coses que hem après, no? Una miqueta de tot aquest projecte. Les conclusions, una miqueta, jo el que he intentat és fixar-me. Sabeu com quan en una investigació comercial et bases en una experimentació i veus petits detalls que creus que et donen pistes sobre allò que t'estan volent dir els teus alumnes, a vegades d'una manera fins i tot inconscient. Més transport públic, fixeu-vos en aquest detall. Aquí no s'aprecia gaire, hi ha com un autobús, cavalls. No? També voldríem que hi hagués mascotes als centres educatius. Aquí potser des del Departament d'Agricultura ens picarien la cresta, però en tot cas seria interessant. Són coses que han anat sorgint. Potser si provéssim aquesta activitat, la meva intenció és anar-la portant a terme en diferents anys, aniria sortint diferents elements. Pantalles, dispositius, però també comoditat. En aquesta zona d'aquí, fixeu-vos que hi ha sofàs, hi ha taules, sembla una oficina, hi ha una pantalla interactiva. Sembla que sí, pantalles, dispositius, també doncs, per treballar doncs, en comoditat. Llibres, evidentment, decoració pròpia, això és un element en 3D. Recordo quan vam visitar una facultat de la Universitat de Barcelona on hi havia grans estàtues fetes amb impressores 3D. Per què no els alumnes no han de crear la decoració dels seus instituts, que moltes vegades és bastant, bastant pobra o bastant uniformitzadora?
I sobretot surt moltes vegades matèries artístiques, més música, més educació física, aquelles matèries que a vegades no els donem la importància que sí que tenen, però que sí que cultiven molt l'esperit dels nostres joves. I finalment, fixeu-vos que aquí no sé si s'aprecia, parets transparents, més transparència en tot el que es fa a les aules. Moltes vegades estem tancats a la nostra pròpia aula i, en canvi, doncs, no compartim tot el que hauríem de compartir. Més democràcia, taules rodones, en canvi, doncs, sembla que aquí jo estigui parlant i ningú tingui res a dir, no? I quan hauria de ser llavors tot el contrari, construiríem l'aprenentatge una miqueta entre tots. En conclusió, i per acabar, i en resum, i per no allargar-me més, crec que la clau és confiar en l'alumnat. Jo, quan vaig arribar a l'institut després d'haver estat 2 anys fora, em van dir: mira, aquests alumnes és la pitjor promoció que mai hem tingut. Em van dir això. I vaig pensar: bueno, intentarem fer alguna cosa. I la veritat és que, sabeu, quan l'alumnat supera les expectatives d'allò que t'havies plantejat, doncs aquest és un dels casos, no? Sembla que sí, que si planteges les activitats d'una manera al màxim de treballada, correcta i amb honestedat, doncs val la pena, val molt la pena escoltar la seva veu i donar-los l'oportunitat per expressar-se, i tant individualment com col·lectiu. Llavors, deixo una cita de Jean Piaget. El principal objectiu de l'educació és crear persones capaces de fer coses noves, no allò que nosaltres volem que facin, i no només repetir el que ja van fer generacions anteriors. Moltes vegades les crítiques que fem al jovent penso que són totalment injustificades, i tots nosaltres hem estat joves, i tant de bo n'hi hagués molts més aquí. Finalment acabo. Aquí vam anar a l'aula tech que tenim, ens vàrem posar les ulleres, tenim unes ulleres Pico. Van experimentar, van flipar bastant quan van veure que aquell espai que havíem dissenyat podien entrar-hi, podien comprovar com funcionava. He deixat només un parell de fotografies, però va ser una sessió, doncs, bastant guapa. I, finalment, moltes gràcies. Ja està, ara sí que estem.